vocació i la voluntat d'aquesta moció ha quedat molt clar en la part expositiva. Simplement ens agradaria afegir dues reflexions en aquest ple. La primera és relativa a les mocions pròpiament dites. En el ple anterior vam denunciar la inoperativitat d'una moció que s'havia aprovat feia molt pocs anys i que havia quedat en un calaix, perquè ja ho sabem, que les mocions que no impliquen una acció concreta i immediata és molt fàcil que es quedin en un calaix, es quedin en l'oblit. Ens agradaria que aquesta, que compta amb un suport tan ampli dels grups polítics, dels grups d'aquest ple municipal i de la societat civil, no corrés aquesta mateixa sort i que serveixi, que aquests 10 punts que s'han llegit de la part propositiva serveixin al govern i en aquest ple de far per qualsevol de les accions i de les decisions que es prenguin. És a dir, els tingui penjat al passadís, als lavabos, al despatx, on sigui, però que sigui un referent transversal per totes les decisions. En tot cas, no en tingueu cap dubte que com a oposició estarem atents al compliment d'aquests punts. Amb la segona reflexió voldríem recordar que aquells que fa 30 anys o potser més ja alertàvem sobre aquesta emergència climàtica, de la qual avui pràcticament ningú no en dubta, sovint se'ns considerava poc més que quatre peluts, 4 hippies que s'oposaven al progrés. No dic que fos per als membres que ara estan avui asseguts aquí, però sí per alguns dels espais polítics que es representen aquí. Aquest mateix atribut de menyspreu el vam viure en pròpia pell quan ens oposàvem a principis del 2000 al tren d'alta velocitat, que cada cop està més qüestionat per l'imaginari col·lectiu, o a la construcció de ports esportius a la nostra costa, pels quals avui en dia molts municipis s'estiren els cabells veient que desapareixen cada hivern les seves platges. Ens agradaria que aquest reconeixement de l'emergència climàtica servís també per modificar la forma en què es llegeixen aquests tipus d'alertes i que aquestes veus que fa 30 anys que ja alertaven sobre el canvi climàtic no siguin considerades avui paranoiques per alertar, per exemple, sobre la gravetat de la degradació del Montseny i la seva preservació, com tants d'altres temes que n'hi han sortint. Volíem aportar aquestes dues reflexions perquè la moció vagi una mica més enllà d'un text que entra en acte en el registre municipal. Gràcies. Has dit 3 coses que crec que són molt importants que tinguem clares. Una és exigent, l'altra que implicarà gestionar contradiccions i que serà una implementació molt exigent, aquesta moció, o alguns dels seus punts, que en generarà moltes contradiccions i que no serà fàcil. Ho dic perquè moltes vegades, i especialment en aquestes cimeres, es produeixen retòriques que sonen molt bé i que són declaracions d'intencions precioses i molt nobles, però no sé si tothom o tots en som conscients que això és dur. És a dir, aplicar tot això no implica fer uns canvis administratius, no implica plantejar el POM una mica diferent, implica decreixement econòmic, implica canviar la manera com vivim, és a dir, implica aplicar accions que una part de la ciutadania, si no se li expliquen bé, no les entendrà i no les acceptarà, no seran ben rebudes. És a dir, més enllà d'aquesta retòrica que sona molt noble, aquí darrere hi ha accions que seran molt difícils de dur a terme i és important que en siguem molt conscients i que quan estiguem donant suport sapiguem que ens vindrà aquell moment en què costarà, perquè costa molt de créixer, costa moltíssim, i canviar la manera com vivim. Però és que aquesta moció va d'això. Llavors, en aquest sentit, valoro molt que hagis identificat això, que ja avui, el dia que s'aprova, que hi ha punts que són molt exigents, que ens implicarà contradiccions i que les haurem de gestionar i que no serà fàcil. És important que en siguem molt conscients d'això.